La companyia gironina La Gàrgola porta el brindis a la sala La Cate de Figueres aquest dissabte 30 de març. Serà el final de gira després de més de 30 funcions i servirà per homenatjar l'actriu Cristina Cerdià, directora del brindis, que va morir a mitjans d'aquest mes. L'última representació la vam fer el 2 de març a Bescanó i ja teníem previst acabar, acabar la gira aquí a Figueres el 30 de març. I bueno, sí, després de la mort de la Cristina fa 10 dies, doncs tot ha agafat un caire més especial, no? I com que acabàvem la temporada del brindis aquí, també ens plantejàvem com que fos un homenatge per ella, no? Un homenatge que on es veiés la feina feta en el brindis, que sense la Cristina no estaríem parlant aquí, ni estaríem fent tot el que ha esdevingut el brindis, que va començar sent una història de dos amics que volien muntar una companyia per fer una obra de teatre, i la Cristina doncs li va donar tot l'empaque, el pes, el contingut, no? Que ens ha donat doncs aquestes 30, més de 30 funcions que hem fet arreu del territori. El brindis és una obra que tracta d'una amistat trencada. La Gàrgola, que és la companyia del brindis, som en Xavier Mercader, Ricard Martí, que és el sonògraf i el regidor, i jo. I quan encara no hi havia la Gàrgola, ni el brindis, ni res, en Xavier Mercader em diu: escolta, vull fer una obra pels distrets del Galliner, em podries escriure una cosa de 10 minuts, un quart d'hora? I vaig dir: 10 minuts, un quart d'hora, sí, perquè no em portava molta feina. Ho vaig fer, va fer el distret, i la Cristina estava al del jurat, el va cridar, i li va dir que li havia agradat molt, i el comentari de la Cristina va ser: escolta, Xavi, la pròxima vegada has de dir qui ha traduït el text, no? I Xavi, clar, Frank Bayer, ella es pensava que era alemany, o... Diu: què vols dir traduït? I quan va saber que era català, jo li vaig dir: Xavi, escolta, hem de fer alguna cosa aquí, perquè vol dir que li ha agradat el text. Si s'ha pensat que era guiri, és que vol dir que li ha agradat. I en un mes van parir la història del brindis. Jo feia temps que volia escriure una història entre dos amics que per un motiu havien perdut l'amistat. Aquest era el punt. Dos amics que feia 10 anys que no es veien. I a partir d'aquí vaig anar construint el motiu perquè feia 10 anys que no es veien i tota la història, no? I vam presentar el projecte a la Cristina perquè ens el dirigís. La Cristina ens va dir que sí, i a partir d'aquí va començar tota la història. El brindis es representa a la Cate aquest dissabte 30 de març a les 9 de la nit.